Si us sembla, comencem la sessió d'avui. Benvinguts. Avui parlarem de tecnologies i agents de la informació científica. Primer tindrem una taula rodona sobre programes i serveis d'informació científica. Després farem una pausa a 11:15. A les 11 ho reprendrem amb la cinquena i darrera taula rodona de les jornades sobre recerca i biblioteca. I a continuació, la conferència de clausura sobre l'impacte de l'accés obert en comunicació científica que impartirà el doctor Abadal. I finalment, unes breus conclusions de les jornades. Comencem, doncs, per la quarta taula rodona dedicada a programes i serveis d'informació científica. La moderarà Francesc Abad. Francesc Abad és coordinador de sistemes d'informació des del juny del 2012 de la Secretaria d'Universitats i Recerca. Per tant, és el responsable del Sistema d'Informació Interuniversitari, UNEIX, en els àmbits d'Universitat, Recerca, Gestió d'Informació Estadística, de la informació pública en aquest àmbit i dels de la informació per a la presa de decisions en els diferents nivells de responsabilitat de l'administració pública. És llicenciat en Dret, màster en Administració Pública i Organització Administrativa i màster en Funció Directiva. I abans va treballar intensament a la Universitat Pompeu Fabra. Endavant, Francesc, gràcies. Gràcies. Bon dia a tothom. Comencem la taula rodona. És una taula que ens permetrà conèixer tres dels sistemes que estan funcionant a les nostres universitats. Jo crec que això serà... estan en aplicació, s'estan usant i, per tant, no és un projecte, és una experiència i forma part de tot el que és el sistema d'informació sobre la recerca que tenim les universitats i el sistema públic. Començarà la intervenció l'Anna Guilleumet, és enginyera tècnica informàtica per la UOC, ha desenvolupat tasques tant de programació, anàlisi i consultoria com de cap de projectes en l'àmbit de la gestió acadèmica universitària durant 10 anys. I darrerament, els últims 5 anys, s'ha especialitzat en l'àmbit d'I+D+I, sobretot universitària. Actualment és gerent de comptes de les universitats sòcies de l'agrupació Sigma i consultora en l'àmbit de recerca. Ella aporta la visió més dels que desenvolupen les eines que després fem servir les universitats o el sistema. Després intervindrà l'Anna Casaldàliga. És llicenciada en documentació i diplomada en biblioteconomia i documentació per a la Universitat de Barcelona. Treballa a la biblioteca de l'UPF des del 1990, on ha estat cap de la biblioteca de Rambla, coordinadora tècnica i des del 2004 és subdirectora de la Biblioteca General. La biblioteca de l'UPF ha impulsat diverses iniciatives al voltant de la difusió de la producció científica i coordina el sistema de gestió de la recerca, concretament el portal de producció científica, que és una de les eines amb les que es gestiona tot l'àmbit de la recerca, que han desenvolupat justament l'empresa Sigma. Per això la presentació anirà en seqüència. Intervindrà després la Maite Herrero, és llicenciada en Química per la Universitat de Barcelona, membre de l'equip de suport informàtic de gestió a la recerca de la UB des del 1994. Des del 1999 és responsable tècnica de disseny i desenvolupament del sistema d'informació de la recerca de la Universitat de Barcelona, el GREC, que s'ha estès a 8 institucions més. Finalment, la Meritxell Uncins, que és enginyera informàtica per la Universitat Politècnica de Catalunya, va començar a treballar a l'UPC l'any 1996 i des del 1998 fins a l'actualitat ha estat administradora de les dues aplicacions que gestionen les dades curriculars del professorat i personal investigador. Fènix fins al 2009 i l'actual DRAC. Recordeu que el Fènix és un projecte interuniversitari que es va començar a desenvolupar, entre altres, la mateixa UPC, la Pompeu Fabra, l'Autònoma de Barcelona, i que desenvolupava Sigma. Actualment, ells ja estan gestionant autònomament a través del que és el DRAC. Doncs, si us sembla, ells es faran unes presentacions d'uns 10 minuts cadascuna. Posteriorment farem, entre nosaltres, suposo, alguns elements que hagi suscitat les diferents presentacions i finalment, doncs, un torn obert de paraules. D'acord? Doncs comencem. Endavant. Hola, bon dia. Bueno, primer de tot voldria agrair a Llorenç i a l'Institut poder estar aquí i bueno, poder explicar el nostre projecte. Primer de tot i per centrar el tema, veiem si això... Sí. Primer de tot i per centrar el tema, faré una breu introducció de qui som, molt breu,
I ja centrat en l'àmbit de la recerca, explicaré en què estem focalitzats actualment. I posteriorment donaré també una pinzellada molt breu de les eines que tenim per la recerca, per centrar-nos ja en les que gestionen les dades científiques, i donaré peu a l'Anna a que pugui explicar el cas concret d'aquestes eines, com estan funcionant a la Pompeu. SIGMA-IE és un consorci d'universitats públiques i que té com a finalitat proporcionar les solucions a les seves necessitats de gestió i administratiu. Es va fundar l'any 1992 i des d'aleshores s'ha desenvolupat un sistema tant acadèmic com de gestió de la recerca que dona suport a aquestes universitats. Aquí es veuen les universitats que en formen part, que són les universitats que són membres del consorci i després altres centres i institucions que en formen part però no dins del consorci, sinó que utilitzen les eines. Després també tenim una vessant internacional col·laborant amb alguns organismes, aquí surten alguns d'ells, col·laborem amb algun més, com per exemple Cineca, que és un consorci italià de totes les universitats italianes, i aquí sobretot volia destacar la participació que tenim amb Eurocris i tot el tema del repositori aquest únic europeu que s'està desenvolupant i que nosaltres estem en aquest grup col·laborant amb el desenvolupament d'aquest estàndard europeu d'un sistema de recerca, que el que defineix, després ho explicaré una miqueta més, és un model en el qual es vol que tots els sistemes de les universitats tendeixin en la mesura del possible. Després, bé, ara aquí ja centrant-nos més en el que és el sistema Argos, en la recerca, aquí he volgut posar com un núvol de totes les coses o dels conceptes claus dels que s'està parlant avui dia molt, no?, de xarxes socials per la recerca, de qualitat de dades, d'accés obert, d'estandardització, connectivitat, mobilitat, tant de la mobilitat que tenen els investigadors, que cada cop és més, com dels serveis mòbils que se'ls ha de proporcionar per aquest precís motiu. I aleshores, tot el que ens envolta i que d'alguna manera Sigma hi està col·laborant. D'acord? O sigui, som conscients de que les nostres eines hauran de tenir o hauran d'interaccionar amb xarxes socials. Tenim aquí dos exemples com ResearchGate o Mendeley. Bueno, Mendeley és un de citacions, però té una vessant social, no? El moviment Open Access, després, evidentment, tot el tema del CBN, de la iniciativa de la FECID, la iniciativa ORCID d'estandardització, d'unificació dels codis d'investigadors i després tot el tema del CERIF de les bases de dades de la base de dades unificada a nivell europeu. Després, amb els temes de qualitat de dades, tot el tema del Big Data i altres temes. Després també tot el tema d'altmètrics, que també s'està movent molt, no?, de mètriques, de tot el tema de mètriques, després de connectivitat amb el que són bases de dades internacionals, no?, com és el Scopus i EasyWalk, que de fet nosaltres ja hem tingut experiències de volcar informació, de posar en marxa un sistema en una universitat que ha agafat la informació, per fer la càrrega inicial ha agafat informació d'aquests repositoris i s'ha carregat les dades entre això, el CBN i altres repositoris i han lograt carregar tota la informació, pràcticament tota la informació científica de la seva universitat per poder arrencar el sistema que nosaltres els hem posat en marxa, el sistema de recerca. I després temes de mobilitat tenim a l'espai europeu, no?, que estem ja s'està acabant el 7è programa Marc i a l'Horizon 2020 a veure què... Tot són reptes, no?, com bé sabem. Aleshores, fer un petit èmfasi en el que és la tasca que hem tingut que fer del currículum vitae que hem acompanyat a les universitats que s'han posat en marxa. La Pompeu és un exemple que us ho pot explicar des del principi, ajudant, col·laborant en tot el tema de la recodificació a l'estàndard FECID, que és una tasca ja no només de codificació, sinó de depuració de dades, de revisió del sistema, etc. No? I en aquests moments estan ja certificats i funcionant correctament. I no solament això, sinó que ja el currículum és algo viu, el CBN és algo viu i ha anat evolucionant
I ara mateix doncs, estem ja treballant amb la versió 1.3 que ha tret la FECID, que és la nova versió del CBN. O sigui que aquí no s'ha acabat el tema del CBN, continua. I després tindríem el tema del model CERIF, que estem fent un estudi de com podem migrar la base de dades Argos a un model CERIF. No? Inclús hem fet un estudi i aquí resultat està el que ja tenim. O sigui, ja, el que està en colors, diguéssim, seria la part que és ja compatible. I què és el que volem fer? Volem fer un CERIF compliant. O sigui, nosaltres no volem agafar i dir ara redefinirem tota la base de dades, sinó que el que farem serà doncs, que sigui compliant amb un certificat CERIF compliant perquè puguem treballar amb aquest estàndard doncs, que sembla que s'està realment imposant a nivell europeu. Després doncs, també tenim tot el tema de l'ORCID, que també hi estem col·laborant i estem seguint-lo. De moment ja sabeu que és una cosa que està molt embrionària i aleshores doncs, anem seguint, anem veient i el que tenim ja previst és que els nostres sistemes s'adaptin a que puguin ja recollir i generar directament, o sigui, ja cridar directament a la generació del codi ORCID per als investigadors que utilitzen els nostres sistemes. I bé, i aleshores ja, bueno, aquí passaré molt ràpid. O sigui, nosaltres veiem la recerca com un cicle, diguéssim, on hi ha una demanda que es tradueix en polítiques de recerca tant a nivell nacional com a europeu, com dins de la mateixa universitat, que es tradueixen en programes de recerca. Llavors, tota aquesta recerca s'ha de gestionar, té una gestió interna a nivell de convocatòries i contractes, que també gestionen els nostres sistemes, i després té tota la part de producció, de generació dels outputs de la recerca, que aquesta és la feina que fa l'investigador, no? De generar doncs, l'output. I tot aquest output doncs, s'ha de difundir, que és la part que és una part molt important i de la que hem estat parlant en aquestes sessions, a través de la transferència, la creació de spin-offs, la promoció, bueno, tot una mica el que s'ha estat parlant aquests dies, no? I tot això ha de revertir en la societat o en qui hagi demanat aquesta recerca. Aquí també m'he inclòs en la demanda dels investigadors, que seria més la part de la investigació bàsica. D'acord? Aleshores, tenim... Així és com s'estructura una miqueta per centrar-vos on ara l'Anna començarà a explicar l'exemple concret. Tenim tres blocs dins de productes, que seria la part de gestió interna, la part de producció científica i la difusió. I aquí explica una miqueta doncs, què hi ha a cadascun d'aquests blocs o què gestiona. Aquí podeu veure els productes. Vale? O sigui, en els blocs que nosaltres ho estructurem, quins productes ja ha sortit, que el Fènix ja ha sortit abans, vale? Nosaltres seguim mantenint el Fènix, és una eina que les universitats continuen, tot i que tecnològicament està ja molt, ja no és correcte, o sigui, l'hem de migrar, però les universitats continuen utilitzant-lo i aleshores el que li estem fent és una migració tecnològica, però realment a nivell de funcionalitat revisarem la usabilitat i revisarem, però continua sent vàlid, i que s'ha d'adaptar a alguns canvis que s'han produït. Ja sabem que la recerca és molt viva. Després tenim tota la part de producció científica, que sobretot tenim l'eina d'introducció de la producció científica per part dels que pot ser o bé centralitzada, que ho faci directament les biblioteques que introdueixin la producció científica dels investigadors o les activitats, o bé descentralitzada i que sigui el mateix investigador el que gestioni la seva producció científica. Per què? Per mantenir el seu currículum. Vale, i aleshores pot ser dels dos escenaris que s'adapten en funció de... Nosaltres tenim diferents formes de treballar a les universitats i aleshores els productes estan adaptats a aquests paradigmes. I després bueno, tenim el CBN, una part de Fènix també. I de la part de difusió tenim tota la gestió de les memòries, tant siguin les memòries consolidades que es publiquen com les memòries que pugui tenir un departament, un grup de recerca, en tota la seva informació científica. I després tenim el portal de producció científica, que és el PPC, que és el que parlarà ara l'Anna, que és com es visualitza tota aquesta tasca que hem anat fent, no? D'introduir informació i de treballar-la, de depurar-la, de validar-la i tot, doncs, que es pugui veure en obert, en públic i en obert. Aleshores, doncs, ens centrem en això, eh? O sigui, en aquest bloc de difusió i en aquestes dues, en aquesta eina. I ara ja... Dono pas a l'Anna perquè us expliqui el cas concret d'aquest portal, o sigui, de l'output, com es gestiona tota la informació científica a la seva universitat, que és la Pompeu. Moltes gràcies. La presentació me la podeu posar o la poso jo? Com sí, treu-la d'aquí i posa-la. Vale, és que no sabia si...
No, és que em pensava que posava. Molt petitó, això. Sí. Vale. Primer de tot, gràcies a l'organització per convidar-me en aquesta taula rodona. Disculpo el meu to de veu, tinc una faringitis important, però espero que em pugueu sentir. Com dèiem, nosaltres explicarem l'experiència de la Pompeu amb tot el sistema de... pel que fa als sistemes de gestió informàtica de la recerca. Com a bibliotecària, els bibliotecaris tenim amb la mania de classificar les coses i abans d'entrar en el sistema volia posar una mica aquesta classificació parlar de què entenem o què és el que està gestionant aquests sistemes d'informació de la recerca. Una classificació molt clàssica és la que organitza aquesta informació amb dos blocs, els que són els inputs de la recerca, el que són els recursos, els recursos de qualsevol tipus, és a dir, els projectes, convenis, recursos humans, l'organització d'aquests recursos humans en figures de recerca, les unitats, departaments, etc., la infraestructura per la recerca, i després hi ha l'altre apartat que serien els outputs, és els resultats de la recerca, els productes de la recerca, que on hi ha les publicacions, informes, tesis, congressos, patents, programes d'ordinador, etc. Llavors, què passa? Que per gestionar tot això hi ha necessitats diverses que requereixen aplicacions informàtiques diverses que han d'estar interrelacionades entre si, que s'han de passar les dades unes amb les altres i, a més, que normalment a totes les universitats hi ha molts serveis implicats, que hi ha el servei de recerca, evidentment, o les OTRIs, el servei de gestió econòmica, això hi ha molts diners, a les universitats que s'han de gestionar i s'han de gestionar bé, hi ha, evidentment, el servei d'informàtica, que ens ha de donar suport en totes aquestes eines, les unitats d'estudis i avaluació que han d'explotar aquestes dades i el servei de biblioteca, etc. Llavors, jo volia posar aquesta transparència primer per donar peu a la segona diapositiva que mostra quin és el sistema de gestió informàtica de la recerca a l'UPF, que com veieu són moltes peces que estan interrelacionades entre si. No us espanteu, no us les explicaré totes, però breument, a la mà esquerra tindríem les aplicacions o les eines de gestió interna. Tenim l'Òminis, que és la base de dades de recursos humans, tenim l'ABAC, que és el nostre sistema de gestió econòmica, el nostre SAP, tenim el Pandora, que és una eina que s'ha fet expressament a la universitat, que gestiona les convocatòries i les concessions de recerca. Després tenim l'Iris, que és aquesta eina que està aquí sota, que és una eina que ha posat en producció fa poc, en la qual els professors poden consultar l'estat dels seus ajuts i dels seus contractes, l'estat econòmic, molt detalladament, quan aquest ajut, quan els hi queda, com està, és una eina que n'estan molt contents. Al mig teníem aquest món Argos, que ha comentat l'Anna i que ara presentaré. El món Argos s'alimenta també de l'Scopus, del UOC, el tenim lligat amb el nostre gestor d'enllaços, que és l'SFX, que després ja veureu com ho lliguem. De l'Argos extraiem el CBN, o sigui, el CBN també està integrat al món Argos, però és un producte. També ho tenim lligat amb l'e-repositori, el dipòsit institucional de la universitat. I també hi ha una altra peça, que és el Data Warehouse, que és el sistema de gestió de la informació de la universitat que permet recollir les dades per prendre decisions més importants i també per traspassar aquestes dades a d'altres sistemes com és l'UNEIX i que ja va sortir diverses vegades i que el Francesc coneix molt bé. Aleshores, passo ja per ensenyar el portal de producció científica. El portal de producció científica té tres objectius principals. Un és augmentar la visibilitat de la producció científica de la universitat. És una eina que està accessible via web per la comunitat científica i per la societat en general, si estan obert,
L'altre objectiu és elaborar el currículum vitae dels investigadors. Els investigadors poden extreure's del portal el currículum en diferents formats, com veurem, i l'altre objectiu és millorar la gestió interna. Permet extreure diferents informes, dades, etc. Llavors, aquest és breument, això és el portal de producció científica, permet fer cerques buscant un investigador concret, buscant un departament, la cerca agregada de tot aquell departament, per grups, unitats de recerca, instituts, etc. I aquesta pestanya verda trobo que és interessant perquè és cerca per paraula clau, pots buscar per temes i aquí permet buscar experts de la universitat en diferents àmbits. Per exemple, pensem que és interessant de cara a les empreses que sortia ahir el tema, no? Una empresa que vol buscar un expert en un tema perquè vol fer un producte, el que sigui, pot venir aquí de dir, bueno, doncs veiem les persones de la universitat que estan produint més producció científica d'aquest àmbit i aleshores doncs, hi poden contactar. També de cara, per exemple, als mitjans de comunicació, volen fer una entrevista a un professor que sobre expert en el genoma humà, doncs poden venir aquí per saber qui són les persones que publiquen més sobre aquest tema. Llavors, una vegada entres amb un professor concret, aquesta és la seva pantalla d'activitat, hi ha tots els ajuts, una relació dels ajuts, projectes, convenis amb els que participa, totes les publicacions que tenim referenciades d'ell i altres informacions com si té premis, patents, estades a l'estranger, si col·labora amb revistes, etc. Aquesta pàgina es pot enllaçar també des de les pàgines web personals dels investigadors o dels grups de recerca, de manera que ells s'estalvien d'actualitzar aquesta informació que és tan pesada d'actualitzar i aleshores, doncs, enllaçant aquí, doncs, hi tenen la informació actualitzada. Si anem directament a l'apartat d'articles de revista, el que hi ha són les referències dels articles de revista d'aquest investigador concret i com veieu aquí està destacat el consult, el que és el gestor d'enllaços, l'SFX, que el que et fa, si cliques aquí, et porta a la pantalla de l'SFX de la universitat i et porta concretament en aquest article i pots accedir al text complet de l'article. En aquest cas perquè teníem subscrita la revista. També pot ser en algun cas que no tinguem subscrita la revista i et porta que la demanis per préstec interbibliotecari, el formulari. Una altra informació que ens dona el gestor d'enllaços és també dades, indicadors bibliomètrics. Enllaça en el JCR i l'Scopus de manera que pots saber d'aquesta revista on s'ha publicat aquest article quin és el factor d'impacte. És a dir, el que fem, intentem a través del gestor d'enllaços que ens aporti més informació en aquesta informació que estem entrant nosaltres. Parlem ja de quins són els productes que s'extreuen. El currículum vitae normalitzat, que ha comentat l'Anna, currículums, mantenim encara els currículums als altres formats perquè encara s'estan demanant, el del Ministeri, el de l'ACU, tenim una versió de currículum personalitzat, un per l'àmbit biomèdic, etc. Pel que fa a productes, deia l'Anna que es poden extreure memòries de grups de recerca. Això és que un grup de recerca o dos o tres investigadors volen agrupar-se i han de demanar es volen presentar una convocatòria perquè no hagin de tornar a entrar a tota la seva producció. Hi ha una manera d'extreure les dades i surt en un format RTF i que poden després manipular-ho, millorar-ho, canviar la informació que vulguin. Aquesta seria la pantalla del que és el Data Warehouse, la pantalla de la visualització pública, el quadre de comandament de l'àrea de recerca, on hi ha les dades, els indicadors més importants pel que fa a producció científica i aquí es pot consultar el nombre d'articles que s'han fet a la universitat en un any, per departaments, si aquests articles, quants d'aquests articles estan indexats en revistes de factor d'impacte, etc. S'extreuen dades per la memòria de la universitat. Tot això, o sigui, hi ha una part, dèiem, el PPC és públic, però hi ha una part de gestió interna a través d'un intranet. El professor, per generar-se el currículum, ha de fer-ho des de l'intranet, per extreure aquestes memòries també des de l'intranet i també per actualitzar les dades. O sigui, tenim dos models per entrar dades. O s'ho pot fer l'investigador, pot entrar-se les dades, i llavors, si es vol fer el currículum perquè el necessita urgent per presentar-se una convocatòria, immediatament el que ha entrat genera el currículum i ja li surt actualitzat.
però hi ha un sistema de, però en el portal de producció científica no es veu fins que no passa un procés de validació. Però un altre model d'entrada de dades, una altra possibilitat i que és molt extensa, és que ho fem centralitzadament. Tenim aquí l'Helena, que és la persona de la biblioteca que porta aquest tema, i ho fem bàsicament amb becaris de convenis de cooperació educativa, bàsicament amb l'UB, estudiants de la Facultat de Documentació, que ens ajuden a fer aquesta entrada de dades. I això ho estem fent des del 2009 o 2008. No? És un model que ens està funcionant perquè hi ha professors que volen fer-s'ho ells, d'altres que no, i de moment ho tenim així i ens sembla que és un model que volem mantenir. Quan s'entra les dades apareix, és a través del GPC, la gestió de la producció científica, doncs demana, és uns formularis, en aquest cas seria d'un article, i ja vaig acabant, eh? El model una mica que tenim de traspàs d'informació és, per una banda, com dèiem, hi ha l'entrada de dades en el GPC, que ho fan o PDI o Biblioteca o Becaris, es validen aquestes dades, moltes vegades els professors, doncs, jo què sé, no saben l'ICCN de la revista, desconeixen alguna informació i que nosaltres ajudem a completar-la, i també carreguem dades d'Scopus i del UOP, llistats de revistes, etc., indicadors, i aquestes dades es traspassen en el portal de producció científica per consulta pública, i a través de l'intranet, doncs, aquests productes que hem comentat ara. Portal a nivell de dades, tenim en aquests moments el currículum de 923 investigadors, que si comparem segurament amb l'UB i l'UPC és molt poc, però tenint en compte les dimensions de la nostra universitat, és un 90% del PDI doctor temps complet, és a dir, que tenim, hi ha professors que no ens l'han volgut passar, però hi tenim un número ja important de currículums, i a nivell d'ítems, o sigui, tenim això, 25.000 articles de revista referenciats, perquè són referències d'articles, 30.000 congressos, etcètera. I per acabar ja, volia comentar la relació que tenim d'aquest producte del portal de producció científica amb els repositoris. El portal de producció científica, el que hi tenim són les referències dels inputs i els outputs de recerca. Algunes les entrem nosaltres, d'altres ens venen del Pandora, d'aquells altres sistemes que dèiem que hem ensenyat abans. El principal objectiu és la visibilitat de la recerca i l'extracció de currículums i informes. Tenim l'e-repositori, que aquí el que tenim és la producció, el text complet de la producció científica que es fa a l'UPF. Evidentment, tenim molt poca cosa, vull dir, ens agradaria també tenir el mateix, però ja no tenim, El percentatge és molt menor. Aquí, en aquest cas, doncs, documents digitals en accés obert produïts a la universitat i, a més, també participem des de sempre a tots els repositoris consorciats que ja coneixeu i que s'han anat parlant. Llavors, el que abans, quan he ensenyat la pantalla d'articles de revista, que hi havia el botó consulta'l, m'he oblidat de comentar que el que volem posar és un altre botonet, que estem a punt ja, que en aquells articles que tenim a l'e-repositori hi haurà l'enllaç. De manera que si tu estàs consultant el portal de producció científica i no tens la subscripció en aquestes revistes, doncs hi podràs accedir de manera permanent a través del repositori. Hi ha... Aquest és el repositori, no el vull, perquè és un repositori molt semblant a totes les universitats que tenen amb DSpace. Potser destacar és que tenim una comunitat de recursos i dades primàries. Allò que sortia ahir, tenim encara pocs documents, però hi hem començat ja a posar dades primàries, sobretot de l'àmbit de lingüística i tal, corpus, lingüístics, terminologies, dades que acompanyen les tesis doctorals, etc. I penso, aquesta és l'última diapositiva, la idea era posar els principals reptes que tenim en aquest moment, és relacionar encara més les aplicacions entre si, que hi hagi més automatització a l'hora de traspàs de les dades, adaptar les aplicacions a les noves necessitats, cada dia, és a dir, tenim totes aquelles peces, les tenim molt complet, n'estem bastant contents, però encara ens falten algunes peces per acabar de fer o polir, millorar la normalització i l'ús d'estàndards, el que deia l'Anna, l'Orchid, el CERIF, anar cap a CERIF, etc. I l'últim, que pensem que és una bona oportunitat, és el portal de recerca de Catalunya, que van explicar ahir la tarda. És una bona oportunitat per visibilitzar més la recerca que es fa a Catalunya i segurament per millorar les eines que tenim actualment, perquè ens haurem d'adaptar les eines per poder proveir les dades al portal de recerca de Catalunya.
I aquí acabo, potser m'he allargat més del compte, perdoneu. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Maite, quan vulguis. Gràcies. Sí, sí. La que posa grec. Hola, bon dia. Vinc de la Universitat de Barcelona, moltes gràcies per convidar-nos. Ens va semblar que era una molt bona oportunitat quan es vau convidar per poder donar a conèixer el grec. Fa molts anys que s'utilitza, però creiem que, no, que ningú té gaire clar tot el que fa. Fa molt de temps que no fem presentacions i no sabíem ni què explicar. Si ho explicàvem tot, si començàvem només per les utilitats, si fèiem els últims desenvolupaments, i al final vam decidir que presentaríem una mica tot. Així que comencem. Primer de tot, una definició. El grec és el CRIS de la Universitat de Barcelona i està desenvolupat íntegrament per aquesta universitat des del principi. Actualment s'utilitza a la UB i a 8 institucions més. Creiem que part de l'èxit és el fet que el desenvolupi una universitat que té les necessitats que va generant la recerca, i això fa que ens haguem d'adaptar als canvis continus. També tenim un model de servei que fa que estiguem constantment actualitzant les versions. Us hem presentat les universitats usuàries de grec en el mapa, més o menys, bueno, perquè és molt gràfic. La majoria estan a Catalunya, tenim només València i les Illes Balears que són fora. Van començar des de l'any 98 a vincular-se amb nosaltres, van començar a València i les Illes Balears, la Rovira i Virgili i les Illes Balears, el 2003 es va afegir València, el 2004 s'hi van sumar la Universitat de Girona, de Lleida i la Ramon Llull, el 2006 l'ICO, que és l'únic de tots, que no és una universitat, i finalment la Batoliva l'any 2008. Us hem posat uns números aquí perquè, com deia l'Anna, els volums, no? Els currículums, és veritat que l'UB té un número molt més gran de currículums que la resta, però cada una té el percentatge adequat a la seva mida, no? Us hem posat el número de currículums que hi ha, el número d'inputs, com que l'Anna m'ha fet la feina i m'ha definit què són els inputs, doncs són això, els ítems pels que entra finançament a la recerca, i la producció científica, doncs els outputs. Més o menys aquestes són les xifres que hi ha de cada universitat. Us hem fet un subtotal de les catalanes per separar una mica què hi ha de cada àmbit. Em semblava que per poder-nos situar us faria una miqueta d'història d'on hem arribat al grec d'aquesta manera. Hem fet servir les peces del nostre logo, que són com un puzzle. La primera de tot és com ens vam iniciar. El principi de los tiempos, la primera llavor del grec, és a finals dels anys 80 o 90. La Universitat de Barcelona és molt gran, té moltes dades i va tenir la necessitat de remenar-les i de fer-ho d'una manera eficient. Està claríssim que si es volien fer avaluacions, agregar dades, no servia un full de càlcul i es va decidir que calia una aplicació de gestió de la recerca que permetia fer-ho. Es va apostar per fer un desenvolupament propi i els primers mòduls que es van fer van ser els de la gestió de convocatòries i projectes i els dels currículums dels investigadors. L'any 97. Cap a l'any 97 internet ja començava a ser una eina més o menys habitual, com a mínim al món universitari, i va semblar que era un bon canal de comunicació per una iniciativa que va sorgir de desenvolupar una aplicació perquè els grups de recerca poguessin gravar unes fitxes i poder-les publicar posteriorment. I aquesta va ser la primera aplicació que vam fer via web amb dades de recerca. A continuació ja teníem moltes dades i va semblar que era oportú publicar-les. I vam utilitzar de nou internet per publicar una consulta de dades de recerca que mostrava agrupades les dades i permetia visualitzar els resultats. A l'any 99 vam decidir que l'experiència que havíem tingut amb les fitxes de grup ens havia anat molt bé i que crearíem currícula, que era una aplicació web al servei dels investigadors perquè poguessin gravar les seves dades. Justament nosaltres hem anat al contrari que la Pompeu, sembla. Fins llavors els currículums es gravaven per becaris a l'Oficina de Gestió de la Recerca,
perquè els investigadors els enviaven en paper i els becaris els digitalitzaven. I a partir d'aquest moment es traspassa aquesta tasca als investigadors i els convertim en responsables de les seves dades. No es nega la gravació manual, però s'intenta distribuir la tasca cap a ells. D'aquesta manera ells tenen independència per gravar el que volen, quan ho volen, i per poder mantenir el seu currículum més actualitzat. I acabem amb el puzzle. Cap a l'any 2000, més o menys, decidim que publicarem també les convocatòries de recerca en el portal, perquè així ens estalviarem paper i hi ha un cercador que permetrà buscar-les i saber quines convocatòries hi ha obertes i les condicions i adjuntar els documents. I ara aquí més o menys hem arribat a l'any 2002, en què abandonem la versió antiga que teníem de grec amb una tecnologia que ja havia quedat més o menys passadeta i passem a una nova aplicació que ara és 100% internet i que integra tots els aplicatius que hem anat desenvolupant. Diríem que aquí, en aquest moment, és quan comença a quedar conformat el CRIS de la Universitat de Barcelona. Posteriorment s'hi ha afegit altres aplicacions, com el GPR, que serveix per la gestió dels projectes de recerca. Ens he passat 12 anys d'història així, en un plis, i ara us explico una miqueta què és el que hi ha. Jo crec que tots tenim més o menys el mateix, explicat de maneres diferents, però més o menys. La nostra part de gestió és la que bàsicament utilitza l'Oficina de Gestió de la Recerca, però hi ha altres unitats de la casa que també l'utilitzen, com són l'Oficina de Beques de Tercer Cicle o l'Oficina de Convenis, també l'utilitza l'OMPI, ara mateix el CRAI per tot el tema del repositori, i hi ha altres unitats que consulten o graven dades. Per què serveix? Doncs per gestionar les convocatòries i els inputs, pels ajuts, els projectes europeus, els contractes. També serveix per gestionar els convenis. Aquesta és una qüestió històrica, que els convenis de recerca estiguin aquí. És perquè l'OGR, al principi era OGRC, i també gestionava convenis. I aquí hi ha els convenis de recerca i els generals. També tenim les dades curriculars, les dels investigadors i les dels grups, que aquí es poden veure de manera agregada. És des d'aquí on es poden treure consultes complexes i fer avaluacions. També hi ha tota una gestió de processos que permeten seguir tot un workflow d'accions, com ara les validacions dels articles, que us explicaré més tard, i tot queda registrat a la mateixa aplicació. Com a utilitats que ens permeten explotar les dades i vincular-nos amb altres aplicacions, tenim la generació de memòries i d'informes d'avaluació prou complexes, la tramesa de mails utilitzant una base de dades de persones actualitzada, les importacions i exportacions XML, que cada cop són més útils per intercanviar informació entre aplicacions. Un exemple d'això és que entre les institucions grec hi ha investigadors que van i tornen i utilitzem aquesta eina per passar dades d'una institució a l'altra. Us dono una xifra. Aquest any 2012, 200 usuaris diferents han utilitzat aquesta aplicació de gestió. Currícula. Currícula. Com a número us diré que el 2012 s'han connectat i han treballat, han actualitzat les dades, uns 4.700 usuaris diferents. Aquesta és una eina que hem plantejat des d'un principi com el servei de l'investigador. I per tant, no només ha de tenir la recerca, sinó totes les seves dades curriculars. És per això que l'any passat vam afegir les dades de docència perquè ell pugui extreure sempre un currículum complet de tot el que té. L'objectiu és que aquesta sigui l'aplicació on l'investigador entra, ho grava tot i d'aquí pugui extreure-ho sense haver de tornar a picar aquesta informació cap altre lloc. Què hauria de poder fer? Vincular-se des d'aquí les dades que la institució ja té d'ell, les dades de docència, les dades dels inputs que gestiona l'OGR, obtenir models ajustats a les diferents convocatòries i sempre que la institució destinatària ho permeti utilitzarem el CBN de la FECIT, això us he posat aquí una portadeta del CBN. Nosaltres també hem hagut de fer una tasca, com la resta, per adaptar el model de currículum que tenia al que demanava el CDN. També permetem exportar les dades a referències bibliogràfiques perquè les pugui gestionar des d'altres àmbits i permetem la generació d'unes pàgines web individuals, no molt elaborades, però que sí que permeten mostrar al públic les seves dades de curriculars. A més, darrerament, s'han introduït a currícula nous processos que permeten a l'investigador engegar un procés de validació de dades.
De les convocatòries, més o menys ja abans us he dit el que hi havia. Les convocatòries és un portal que es manté vigent. La part de les dades es grava des del nucli de l'aplicació, que és de la gestió, perquè els usuaris ja coneixen la interfície i és més fàcil gravar-ho tot al mateix lloc. I aquesta queda publicada de manera automàtica. El portal té un cercador que permet una bona cerca i us dono números. Hi ha una llista de distribució on es poden subscriure els interessats. Actualment hi ha 1.500 usuaris subscrits i l'any 2002 es van enviar 33.000 mails per notificar les noves convocatòries. Currícula de grups, m'entretinc molt poc. És més o menys igual que el currícula de l'investigador, però destinat a grups. Aquí l'usuari no és l'investigador, sinó que és l'investigador principal del grup de recerca o la persona en el que ell delegui. I les dades de la producció científica s'incorporen a partir dels currículums individuals. No permet ser una suma de tots els currículums, que aquesta es pot fer automàticament, permet ser una selecció del que l'investigador triï com a les millors coses per fer una fitxa que l'identifiqui com a grup. Això és el nostre portal de dades de recerca, encara que es diu històricament consulta de dades de recerca perquè va néixer l'any 97. Després de sentir ahir la presentació de l'Ignasi i de les dades obertes, he vist que el nom és poc encertat perquè aquestes dades són resultats de la recerca o bé els inputs, no són les dades de la recerca. Però bé, es diu així històricament i el que permet és, té un cercador que es veu mig amagat, perquè això és una presentació molt compacta i no s'ha fet només del portal, que permet triar, fer cerques per persones a partir del col·lectiu al que pertanyen, pel seu nom, veure la llista de les persones que conformen això o de les seves activitats. També permet fer una cerca pel contingut, buscant per paraules claus, restringida a anys, i això mostra un resultat d'ítems diferents distribuïts pels tipus. Dins de cada un d'aquests blocs es pot navegar, es veu una referència i clicant es veu una fitxa completa. En el cas dels articles que ja tenim al repositori, surt el vincle directe per anar a veure l'article dipositat al repositori institucional. D'altra banda, també hi ha unes taules resum que ens van semblar oportunes del primer dia, que fan que d'un cop d'ull tu puguis buscar un departament i veure la distribució per anys de cada activitat. I pot ensenyar els articles publicats en cada any, hi ha una part que són de publicacions en l'ICI i permet fer això, un recompte ràpid que gràcies als hipervincles podrem navegar per veure quin és el detall d'aquestes dades. He acabat amb tota la presentació del que tenim. I ara, cap a on volem anar, què estem fent? Més o menys anem tots cap al mateix lloc. Hem centrat en tres punts les línies cap a les que volem avançar. La primera és enfortir les sinergies entre els investigadors i els gestors. En el cas de la UB, que és una universitat molt gran, necessitem ajudar-nos. Si tota la feina l'ha de fer una unitat, no costa massa, necessita molta gent de suport per fer aquesta feina. Jo us poso l'exemple de que si el CRAI ha de recopilar 100.000 articles, a la UB ara hi ha uns 200.000 articles referenciats en el grec. Si n'hagués de pujar 100.000 al repositori, no aconseguiria trobar els PDFs de cada postprint o preprint o de la versió final en anys. Però si això ho distribuïm amb els 5.000 usuaris i cada un només n'ha de fer 20, i a més ell és el propietari del document perquè el té en el seu ordinador, que ell el va fer, doncs potser és molt més fàcil de gestionar. Per tant, creiem que cada cop més hem de distribuir la feina perquè cada investigador participi. La següent és augmentar la integració amb les altres aplicacions. Cada cop hi ha més sistemes d'informació, es va diversificant més els orígens i ens haurem de comunicar uns amb els altres per poder treure partit de les dades. També la part complicada d'aquesta, us poso l'exemple de que darrerament hem desenvolupat una integració amb el SAP, amb el Servei de Comptabilitat, i decidir en quin moment qui té les dades abans que qui, com les passem d'una a l'altra, potser ha estat el punt més difícil. Decidir que és grec el primer que té notícia d'un projecte perquè té la sol·licitud gravada i que és ell qui li ha d'enviar les dades a SAP perquè no les tornin a gravar, doncs cal que ho mirem amb sentit comú.
Amb aquest procediment el que hem aconseguit és nosaltres, des de GREC, trametre les dades cap a SAP. SAP ens retorna el seu codi, d'aquesta manera quedem vinculades les aplicacions per poder mostrar les dades els uns als altres. I el tercer punt important és potenciar la difusió. Hem de millorar les eines que faciliten l'explotació de les dades. Si nosaltres entenem que GREC és la font d'informació de la recerca a la UB o a qualsevol de les nostres institucions, i per tant hem de ser capaços que un cop introduïda aquí la informació es pugui retornar cap als altres agents, tant siguin els investigadors que formen grups o instituts de recerca, com el mateix consorci pel portal de recerca de Catalunya. I acabo. Us faig un apunt de com està el tema de l'enllaç del GREC amb el dipòsit digital a la UB. És un projecte del que estem molt orgullosos, perquè ha funcionat bé el desenvolupament, ha estat engrescador i ens agrada com ha quedat. Es va obrir un pilot al juny del 2012 amb uns 10 departaments que potser implicaven a 800 investigadors. Aquest es va ampliar al setembre, vam fer 20 departaments, que eren 1.000 i pico investigadors, i en breu intentarem obrir-ho ja a tota la universitat. També s'ha extès a la Universitat de València, que ha iniciat un pilot aquest mes de febrer. Llavors, com que no puc fer una presentació completa, que necessitaria tota una sessió, més o menys us expliquem què ens ha mogut a fer-ho, com ho hem fet. Quan ens vam començar a reunir amb la gent del CRAI, vam tenir claríssim que volíem que el sistema fos molt fàcil per a l'investigador. L'investigador havia de tenir molt poca feina i no havia de requerir coneixements que no els ha de tenir ell no ha de saber quina és la política d'explotació de drets d'explotació d'aquella revista, ni quina versió ha de pujar, tot això li hem de donar bastant mastegat. Vam haver de decidir també quina era l'aplicació des de la que ho faríem i no vam dubtar, era currícula perquè és l'aplicació que ja coneixen els investigadors. D'altra banda, en tot el sistema havíem de decidir qui validarà on, és a dir, ha de validar el CRAI, però valida directament en el repositori o valida GREC. Vam tornar a decidir que GREC era l'opció. Volem que es validi a GREC perquè tots sortiran beneficiats. GREC obté unes dades validades pels que millor les coneixen i perquè el CRAI corregeix les dades, millora com estan apuntats els autors i millora el títol, afegeix l'abstract i de pas ja pujaríem directament cap al repositori. Com ho fem més o menys això? L'investigador, des del seu currículum, agafa un article que ja té gravat o que l'acaba de gravar ara mateix i li apareix un botó que li diu posa el PDF. Té un apunt que li diu aquesta revista permet que publiquis el postprint o el PDF final i només ha de fer això, pujar aquest PDF i ja està. Des del CRAI es fa aquesta validació. Seria important poder extendre amb el tema dels autors del que estem treballant per poder incloure l'ORCID, per poder parlar d'una taula única de les signatures dels autors i des del mateix GREC el CRAI envia al repositori, es prepara un paquet que conté les dades de l'XML, el PDF, s'envia via Word al repositori i queda publicat i validat. I l'investigador en el mateix moment ja veu que la publicació està validada, ell, els coautors de la publicació, i apareix també en el portal de la recerca. I fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maite. Meritxell, quan vulguis. Bueno, mentre preparen la presentació, bon dia a tothom. Primer de tot agrair a l'Institut d'Estudis Catalans, Sant Llorenç, que hagi convidat a la Politécnica a participar en aquestes jornades. Anem a parlar del CRIS que té la Politécnica. Si ens haguessin convidat fa 4 anys en aquestes jornades, com ha comentat abans en Francesc, estaríem parlant d'en Fènix. Ara actualment tenim el DRAC, és un aplicatiu que està desenvolupat per UPCNet i actualment s'utilitza tant a la Politécnica com també a la UIC, a la Universitat Internacional de Catalunya. Com s'omple la informació a DRAC?
doncs tenim per una banda tot el que és la càrrega automàtica d'informació, sempre s'ha intentat des de l'oficina tècnica RDI, doncs tota aquella informació que es troba dintre de la mateixa universitat o fora d'ella, doncs intentar captar-la, incorporar-la a DRAC perquè el professor ja s'ho trobi. Llavors, tota la informació que nosaltres no som capaços actualment de carregar, doncs finalment no hi ha més manera de trobar-la a DRAC que el mateix professor o bé el personal de suport de les unitats, d'una manera descentralitzada, doncs ho introdueixin manualment a l'aplicatiu. En quant a currículums i memòries, doncs ja s'ha comentat abans, el DRAC doncs també té el CBN, el model normalitzat del Ministeri. L'any passat un 33% dels professors de la Politécnica que es van presentar doncs, a la convocatòria de projectes del Plan Nacional van fer servir aquest CBN. Disposem també del currículum de l'ACU, el currículum que fan servir els professors per acreditar-se com a lectors, col·laboradors, catedràtics. I també un currículum a mida, diguéssim, que és el CBDRAC, propi de DRAC. Les companyes han comentat doncs, quan va sorgir el CBN la dificultat que van tenir no, la feina per adaptar els seus aplicatius. La sort que vam tenir nosaltres a la Politécnica és que en el moment que començàvem a desenvolupar el DRAC també començava el projecte CBN. Llavors vam començar a l'hora i vam poder doncs, vam tenir certes facilitats que potser les altres universitats no es van trobar. Igual que els currículums, en el cas dels professors i investigadors, doncs en el cas de les unitats acadèmiques, departaments, escoles, grups de recerca, doncs també poden extreure les seves memòries amb la llista d'activitats del seu personal. Dins de l'OPC, doncs, tota aquesta informació que es troba aquí recollida, hi ha un subconjunt de dades de recerca que el que fem dintre la universitat és calcular, valorar aquesta recerca amb el que anomenem punts PAR, activitats de recerca. L'OPC té una llarga trajectòria valorant la recerca que es realitza dintre la universitat, atès que l'any que ve farà 25 anys del primer càlcul que es va fer d'aquest indicador. Inicialment va sorgir com una manera de repartir el finançament de la recerca dintre de la universitat. Se suposava que el departament que més recerca feia, més diners se li donava perquè continués fent recerca, però actualment es fa servir per molts més processos que després més endavant us comentaré. Llavors, què fem? Un cop tenim tota aquesta informació recollida, la universitat pot calcular els punts PAR, però el que necessitem és que es visualitzi aquesta informació cap enfora. Llavors, igual que la resta de universitats, la Politécnica també disposa d'un portal de producció científica, una eina que es gestiona des del Servei de Biblioteques i Documentació, i que jo no m'entretendré gaire perquè després a la següent taula rodona en la companya doncs ja us ensenyarà més detall. En principi, el que sí us comentaré és que aquest portal l'únic que conté són les publicacions i tesis, val? Del que tenim dintre de DRAC. I la darrera funcionalitat de DRAC que us comento és que permet, des de l'Oficina Tècnica RDI, que gestionem tot el catàleg de grups de recerca existents dintre de la universitat. Val? O sigui, un cop es crea per comissió de recerca, doncs s'aprova un grup de recerca, doncs s'introdueixen les dades, es mecanitzen dintre de DRAC i des de DRAC es fa difusió a la resta de serveis i unitats de la universitat que necessiten tenir aquestes dades. Si entrem a parlar ja en el que és la interoperabilitat de DRAC, aquí veieu un diagrama, a la part de dalt estan tots els inputs, tot el que carreguem, a baix estan tots els outputs. Quan a inputs, començaré parlant del que carreguem de fora de l'OPC. Actualment estem carregant tot el que són articles en revistes i treballs de congressos que estan presents al Web of Science, Engineering, Scopus. En principi tenim un servei d'alerta dintre de l'oficina que fa setmanalment localitzar tots els articles i treballs de congressos publicats, signats per autors de l'OPC. Llavors detectem quins estan a DRAC, quins no. Els que no estan doncs, ens posem en contacte amb els professors i un cop tenim el seu vistiplau incorporem aquestes dades de DRAC. L'any passat, per exemple, vam carregar més de 1.300 articles d'aquests, articles i treballs de congressos, que com podeu suposar són dels que tenen més impacte, dels més importants. Una altra informació que carreguem de fora és doncs, tot el que són classificacions de revistes, indicis de qualitat, val? En quant a doncs, si la revista està al Journal Citation Report, ja sigui el Science o el Social, l'INREC, les Humanities, l'API, Library, Carus. Val? Tot això, com sabeu, perquè després en el currículum doncs, és un indici de qualitat de l'article que ha publicat el professor en una revista que està en una d'aquestes agències que apareixen aquestes agències d'impacte. Llavors, si parlem ja d'activitats que es troben dintre de la universitat i que nosaltres carreguem a DRAC perquè el professor ja s'ho trobi, parlaríem, per exemple, de tots els projectes i convenis gestionats pel CTT, pel Centre de Transferència de Tecnologia,
Després també tenim tot el que serien patents, premis de professors, dels professors nostres, premis que reben. I després, una part d'informació que ha comentat també la Maite, que en el cas del grec també tenen, és tot el que és informació docent. Val? En principi, DRAC va néixer com un CRIS, val? Amb dades de recerca, però nosaltres va ser arran de poder generar l'ACU, el currículum de l'ACU, si sabeu, doncs en el cas de l'ACU, em sembla que era el de lector col·laborador, hi ha una part de la informació que és la informació docent. I clar, estava molt bé que DRAC generés l'ACU, però tota la part docent, el professor li apareixia buit al currículum. Llavors, aquests darrers anys hem treballat per tal d'incorporar aquesta informació a DRAC i que el professor ja li aparegui al currículum amb tot això. Estem parlant, per exemple, doncs de tota la docència impartida de grau i el que són tutories i coordinació docent. Val? A banda de tot això, el que també estem carregant és la docència que es realitza a través de l'Institut de Ciències de l'Educació, de l'UPC. Llavors, això en quant a inputs ja estaria. En quant a outputs, tenim per una banda els currículums que ja hem comentat, el CBN i el CBACU, a part del CBDRAC, el nostre currículum a mida. I en quant a indicadors i dades que proporcionem per a la presa de decisions, al principi us comentava els punts PAR, teníem primer, no? Punts PAR, doncs tenia a veure amb finançament de la recerca. Val? Ara, amb el temps, amb tota la informació que s'ha incorporat a DRAC, doncs dintre de l'UPC, per exemple, les dades que proporcionem de DRAC serveixen, doncs, per exemple, de cara a la planificació i avaluació del professorat. Val? Estem parlant d'estabilització de professors, estem parlant d'avaluació de mèrits docents, avaluació de mèrits de gestió. Val? També parlem de planificació estratègica de les unitats, també es tenen en compte activitats que apareixen dintre de DRAC, dades que proporcionem. Això en quant dintre de l'UPC. Val? En quant a fora, doncs actualment un parell d'exemples que hem posat aquí serien les dades que proporcionem a la CRUBE i després les dades que hem facilitat també de cara a la menció hacia la excel·lència dels programes de doctorat de l'UPC. Aquests serien un parell d'exemples. El que restaria en quant a outputs serien el que he posat aquí com a proveïdor de dades. Per una banda, el DRAC, després us comentaré més a fons, el que fa és ajudar a omplir amb documents al repositori de fitxers de l'UPC, l'UPC Commons. Per una altra banda, proporciona les dades per portar de producció científica. I per últim, DRAC disposa des de fa un any d'uns quants web services, serveis web, que el que fem és posar a disposició de les unitats, dels investigadors, dels grups de recerca, la informació que hi ha dintre DRAC dels seus investigadors perquè ells puguin xuclar aquesta informació i fer que apareguin, tal com ells vulguin que apareguin, a les seves pàgines del departament, del grup de recerca o del mateix investigador. Llavors, un cop vist tot això, a mi m'agrada aquesta transparència perquè el que intento és fer veure doncs, que tot i que inicialment, he comentat abans, va néixer el DRAC com un CRIS, amb dades bàsicament de recerca i processos, presa de decisions relacionats amb la recerca, finalment ha acabat tenint impacte en temes de recerca, de docència i de gestió dintre de la universitat. I per acabar, m'havien comentat que hi havia forces documentalistes, bibliotecaris entre els assistents, llavors he volgut fer un parell de transparències perquè portem molts anys amb una estreta col·laboració amb el Servei de Biblioteques, ¿vale? És un enriquiment mutu, ¿vale? I volia doncs, fer una mica d'èmfasi en quina tasca s'està fent des de les biblioteques, ¿vale? Per ajudar al manteniment del que és el DRAC. Llavors, per una banda tenim que tot el tema de revisió de qualitat. Això no ho he comentat abans, però totes les activitats que s'entren manualment des dels departaments, hi ha una tasca de revisar-ne la qualitat, ¿vale? Que es fa entre l'Oficina Tècnica RDI i les biblioteques, tot el que serien publicacions, totes les publicacions que s'entren, articles, congressos, reports, tot això es revisa des de la biblioteca. En què consisteix aquesta revisió? Per una banda, en una detecció i eliminació de duplicats, i per una altra, el que fa és completar la informació que el professor, les referències que el professor ha posat de l'activitat a DRAC, i per una altra banda, doncs, corregir qualsevol errada que hi pugui haver. Val? Llavors, el que també fan les bibliotecaris, bueno, des de sempre, no? El que estan fent des de les biblioteques és encarregar-se del catàleg i dipòsit dels exemplars que els professors fan arribar a la biblioteca de les seves publicacions. Per sort, per nosaltres, i potser per desgràcia pels professors, des de sempre a l'UPC, perquè un llibre, una autoria de llibre, de capítol o una publicació, un congrés, se li valori a un professor, ha d'estar disponible a la biblioteca. Si no està disponible, no té punts.
Llavors ha facilitat de sempre que el professor, a part d'entrar la informació en el sistema, abans era Fènix, ara Drac, hagi d'anar a la biblioteca a dipositar-ho. Això ens ha ajudat a tenir la biblioteca amb molts professors, molts documents. I per últim, una novetat de Drac que no teníem en Fènix és que, si veieu aquí en el diagrama, en el moment que un professor està introduint la referència de la seva activitat a Drac, Drac li permet adjuntar, si disposa de l'article del Congrés en PDF, en Word, en OpenOffice, adjuntar-ho a través de l'aplicatiu, perquè en el moment que el bibliotecari revisa les dades, està revisant les dades, la referència de les dades que ha posat el professor Drac, però per una altra banda acaba d'emplenar amb metadades pròpies d'UPC Commons tota la informació, per tal que aquesta informació acabi finalment aquest document a l'UPC Commons. Això és molt important, tant el tema de la revisió com el tema del dipòsit, perquè en el portal de producció científica només apareixen aquelles publicacions que han estat revisades. I a banda, si es disposa del document, igual que hem vist amb alguna de les companyes, a part de tenir la referència, tens el link i finalment pots obrir i obtenir el text complet del professor. I ja l'última transparència, perquè veieu quin impacte ha tingut Drac en l'ePrints, en UPC Commons. Aquí veieu, fins a l'aparició de Drac, es pot dir que hi ha un antes i un després, com ha crescut exponencialment des de l'aparició de Drac tot el contingut de documents a ePrints. I res, per acabar, aquí m'ha fet gràcia posar una foto de l'equip Drac. I res més, en principi la nostra tasca, suposo que com també les de les biblioteques, és intentar facilitar la feina, la vida al professor, perquè realment ell es dediqui al que realment importa, que és que faci recerca i que innovi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Meritxell. Bé, crec que les quatre intervencions que hem tingut ens han proporcionat una visió molt completa de com s'està gestionant aquest àmbit. Jo diria, avui ens hem centrat sobretot en la producció científica a les universitats, el manteniment del currículum. Voldria destacar l'esforç que implica per totes les universitats aquesta voluntat de garantir la integritat de la informació de la recerca. Com s'ha dit abans, la recerca és un cicle i, com hem vist, des dels projectes fins als outputs hi ha aquesta voluntat de mantenir uns sistemes que ens permetin disposar d'informació. La informació sempre està vinculada, o hauria d'estar vinculada, a la gestió. Quan busquem la informació per si sola ens trobem amb dificultats, ens trobem que són processos que carreguen les unitats, etcètera, etcètera. Hem vist com hi ha processos de gestió vinculats als projectes, a tot el que s'ha definit aquí com els inputs, però com també cada cop més la gestió del currículum vitae del professorat alimenta també informació i a més proporciona una quantitat de serveis important al nostre professorat i investigadors. Diria també un factor que és rellevant és que hem vist aquí models que, tot i que persegueixen objectius comuns, tenen diferències. Des dels models que tenen més separat el que seria la gestió dels inputs o a l'extrem fixat en la comptabilitat fins a la gestió del currículum, models en què conviuen models mixtos de manteniment del seu currículum per part del professorat fins a models més centralitzats de manteniment d'aquesta informació o exclusivament en mans del professorat. Hem pogut veure també com en aquests dos casos, tant del Grec com del Drac, estan molt vinculats i això és un element jo crec que molt important perquè és el que d'alguna manera deu impulsar el manteniment a processos d'avaluació, en alguns casos complexes com s'han definit aquí per part del professorat. Jo crec que en la mesura que s'identifiquen que els usuaris identifiquen que necessiten estar al dia, que tenim en col·laborar, cooperar en aquesta informació, això afavoreix tota la roda del sistema d'informació, és a dir, estem gestionant i com que estem gestionant currículums, estem avaluant, hi ha conseqüències, doncs és molt més fàcil fer entrar el nostre personal en aquestes coses. Ja es derivaria d'aquí una qüestió que sí que ja quasi directament plantejaria a les nostres ponents i és un tema que jo crec que ens preocupa a tots molts i més en aquests moments, que és els costos de la informació. És a dir, mantenir tots aquests sistemes, no només des del punt de vista tecnològic, sinó de recursos, etcètera, etcètera, té una sèrie de costos. Hem vist
és latent, doncs, com podem fer per mantenir aquests sistemes, per no mantenir-los, per posar-los en mans del professorat, etc. Aquesta seria una primera part que m'agradaria que no sé, comptar amb la vostra percepció. Una altra, també, una altra qüestió que us voldria plantejar és com avaluem aquestes eines. En el seu cas, tenim retorn per part dels usuaris i dels gestors del funcionament d'aquestes eines? Ens està proporcionant tota la informació que necessitem en aquests moments? I finalment, en alguns casos, heu esmentat la visió externa, com també hi ha parts dels aplicatius que estan orientats als possibles usuaris externs. Si teniu retorn d'aquest ús que es pot fer o, com moltes vegades ens temem, és un ús exclusivament intern dels que estarem treballant en aquest àmbit. Finalment, hi ha quasi una pregunta, no sé si dir morbosa, però que és el tema d'evitar les duplicitats. Heu comentat tots els esforços que es fan per evitar que hàgim d'introduir la informació diverses vegades. Això és un repte permanent i jo crec que s'està treballant molt i s'ha avançat molt. Jo crec que el que heu explicat avui hem avançat moltíssim. Però sí que m'agradaria sobretot prestar atenció a una cosa que em preocupa des del punt de vista que moltes coses giren al voltant d'això i en canvi sabem de les dificultats que hi ha per mantenir-ho, que és el tema dels grups de recerca. Heu explicat les possibilitats de construir informació a partir dels grups de recerca, però en canvi mantenir al dia el que és un grup de recerca, els membres que en formen part, etcètera, etcètera, això es troba amb moltes dificultats per saber els grups, quina és la seva vitalitat en aquests moments, quins membres en formen part, en deixen de formar, la mobilitat que hi ha, etcètera, etcètera. M'ha semblat molt interessant això que ha comentat del grec de facilitar la transferència de dades entre institucions, perquè realment els nostres investigadors es mouen i poden formar part de grups de diferents universitats, etc etc. I finalment ja per acabar aquesta visió meva general, recollir el guant també des de la importància que té. Hem parlat de com estem mantenint tots aquests, gestionem des de la recerca o els projectes, gestionem el currículum vita dels investigadors, intentem que aquesta informació estigui actualitzada, intentem que aquesta informació estigui validada i intentem que aquesta informació serveixi per prendre decisions, per avaluar, per conèixer com estem, per tot el que forma part del nostre funcionament i de la nostra gestió diària en l'àmbit de la recerca. Jo sí crec que sí que és bo i, evidentment, jo en aquests moments com a responsable d'un eix encara més, que tot aquest esforç que estem fent per mantenir-ho tingui una visibilitat pública. És a dir, la informació de les nostres universitats singularment, analitzada singularment, és coixa. A l'altra banda ens trobaríem que tota la informació que no gestionem nosaltres la gestionarà algú altre, per afegir una mica Joan Fuster, no? I en aquests moments veiem l'impacte brutal que té sobre nosaltres i sobre el disseny del nostre sistema productes com els rànquings universitaris que des del Times Higher Education, el QS, etc, com ja estan desembarcant a les nostres universitats, oferint-nos productes, etc. I per tant, no és ja només el que tinguem les publicacions indexades, sinó que ara ja tothom està apuntant al que estiguin en el percentil superior, coses d'aquest tipus, no? Per tant, sí que hi ha, crec que és una evidència que compartirem tots, la necessitat de que tota aquesta informació de què disposem, de tot el cicle de la recerca, tingui una traducció pública, que puguem explicar el que s'està fent, com s'està fent i la qualitat del que s'està fent i que això ens permeti anivellar el que és informació que té un impacte mediàtic molt important i no només mediàtic, sinó que tots sabem, per exemple, quan hem fet enquestes amb estudiants de màsters que prenen decisions els estudiants de màster per triar el seu màster analitzant el currículum dels professorat, sabent quines són les línies de recerca, què és el que s'està publicant en un determinat departament que està oferint un màster, etc. Per tant, si voleu aquestes coses, sobretot que us he traslladat directament com preguntes a abordar-ho, endavant. Doncs si voleu començo jo, són moltes coses. Primer el tema dels costos de gestionar aquesta informació. Evidentment és un tema que ens preocupa i a més en l'entorn actual, que hem de fer més amb molt menys. I és un tema que ens preocupa a nosaltres i ens preocupa evidentment molt als nostres gerents. I
justament el que estem intentant és això, anar fent petits retocs a aquestes eines per intentar evitar duplicitats, que les informacions no s'hagin de duplicar en les diferents peces d'aquest sistema i que puguem reaprofitar molt. Realment estem, jo penso que ara, tal com tenim el sistema, és un sistema ja que és molt complet i ha requerit una inversió inicial, però que ha sigut una evolució. Nosaltres veníem del Fènix, ara ja no és Fènix, ha sigut una evolució i que suposo que totes les universitats han invertit diners i tal, que es tracta ara d'aquests productes tal com els tenim, que realment ens donin els màxims beneficis i fem petits retocs a aquestes eines perquè podem explotar molt informació i sobretot aquest tema que deies tu de visibilitzar més la recerca de cara a la societat. Jo penso que el portal de recerca a Catalunya, que ens van dir de segur que ens anirà molt bé, perquè encara, tot i així, això acaba, la gestió de la recerca acaba molt dintre de la pròpia universitat i no ens comuniquem massa entre les universitats. Hi ha feines, hi ha tasques que les repetim. Per exemple, el tema de la gestió de les convocatòries, l'altre dia ho dèiem, totes les universitats estem fent una feina de seleccionar les convocatòries, posar-les en uns aplicatius, difondre-les entre els nostres investigadors. I segur que això, si ho féssim una vegada i ho compartíssim, seria suficient, perquè tots els investigadors es presenten les mateixes convocatòries per àmbits, no? Vull dir que hi ha coses encara que hem de treballar molt més en compartir. Hem fet un treball important a les pròpies universitats de fer projectes transversals que hi participin molts serveis i de cara a optimitzar els recursos i tal, però ara penso que hem d'avançar més a fer-ho entre les universitats del sistema català. I pel que fa com avaluen els usuaris les eines, a veure, tampoc fem gaire estudis d'impacte i tal, però pel fet de que cada vegada ens demanen més, no?, d'aquestes eines, i això segur que vol dir que els estan utilitzant. I el fet de que per presentar-se convocatòries necessitin el CBN, doncs els agradés o no, doncs han de venir aquí, no?, i veuen que els hi és una utilitat el fet de que aquestes eines doncs els hi facilitin el presentar-se als convocatòries, no haver-se de picar cada vegada el currículum amb el format que necessitaven i tal. I acabo, has comentat aquest tema de la visibilitat de la recerca de cara a la societat. Nosaltres, quan vam plantejar-nos l'evolució del Fènix, vam pensar molt en aquesta eina del portal de producció científica que havia de ser en entorn web visible per tothom. Segurament que es pot millorar aquesta eina, però que volíem que tota la societat pogués veure la recerca que s'estava fent a la universitat. I en aquest sentit doncs, és una eina que té estadístiques de consultes i a vegades ens sorprèn, no?, de dir, bueno, perquè Google Analytics, les estadístiques típiques que donen, però les consultes que tenim doncs, de països de fora de tal, i dius, bueno, doncs, l'estan utilitzant, no?, l'eina. Segurament encara es podria utilitzar més i segurament si anem evolucionant i si tenim una eina única, torno amb el tema del portal de recerca de Catalunya, doncs encara serà més visible la recerca que es fa. No? No sé si he contestat, però més o menys. Doncs mira, una mica parlant sobre el tema de avaluar les eines, vale? Jo crec que el que ens hauríem de fixar és doncs, realment amb l'ús que estan fent els nostres usuaris d'aquestes eines, per exemple, en el cas del currículum. No? En el cas de la Politècnica doncs, va començar el DRAC, van sortir la primera convocatòria de projectes, un 8% dels professors van presentar el model CBN a les convocatòries. L'any següent va ser el 16, després el 33. Vull dir, això ja ens està dient doncs, que realment, potser perquè estan obligats a passar, en el cas de l'UPC, pel DRAC per presentar-se a la convocatòria amb el CBN, però ja ens està donant una idea, no?, doncs, de l'ús que s'està fent. Després, per exemple, també el que podríem mirar ja... Bueno, parlant, per exemple, ja passant al tema del cost, de mantenir-lo, doncs nosaltres, per exemple, a la Politècnica, que sempre hem intentat doncs, carregar automàticament tot allò que puguem, clar, ens trobem doncs, que sí, tenim una llista pendent d'informació que es troba disponible fora de l'UPC, però que econòmicament, actualment, amb el panorama, és que no podem, o sigui, el mateix que comentaves tu. No? Tenim, per exemple, pendent de la Fundació Politècnica carregar tota la informació de docència, no?
o per exemple en tema de materials docents que hi hagi disponible a la biblioteca o altre tipus d'informació. Llavors, si disposéssim de diners, d'una aixeta, no?, oberta que no es tanqués mai, doncs cap problema, o sigui, podríem incorporar tot allò que volguéssim i és que seria tan fàcil com allò que volen els professors, que és entrar a l'eina, apretar un botonet i que li surti el currículum amb tot. És el que volen, és que si jo he anat aquí, he passat totes aquestes dades, jo vull això trobar-m'ho ja en el drac entrat. Val? Llavors, clar, és costós. Vull dir, ojalà poguéssim tenir tots els diners per disposar de tota la... O sigui, com sempre faig el símil amb l'esborrany d'Hisenda. Ens arriba a casa l'esborrany, jo haig d'informar de tot allò que no trobo. Doncs a mi m'agradaria que el drac, l'esborrany, fos el màxim complet possible. Val? En quant a evitar duplicitats, doncs una mica lligat amb això també. Per una banda, estan la dada única, el tema de la dada única. Vale? Si aquesta informació es troba en aquest servei, doncs la introduïm a DRAC, si s'ha de modificar, vés-te'n a la font i ja arribarà arreglada. Un altre tema també és, suposo, no sé si en el grec també funciona igual, i és que, per exemple, un article, si el fan entre 5 professors, només que el posi un i afegeix els altres 4 com a coautors, doncs aquesta activitat ja apareix al currículum de tots 5. Doncs a vegades no ho entenen els professors. Vale? Arribes, entres al drac i aquest article te'l trobes 3 vegades. Val? Doncs aquest també és un altre tema de que, tot i que intentes facilitar-los la feina, doncs a vegades ells mateixos es compliquen, val? Fan feina de més. I en principi ja està. Respecte als costos, jo crec que el model cap al que apostem nosaltres, que és a distribuir la feina cap a l'origen de la feina, és menys costós, que és més molest per l'investigador, però és menys costós per l'institució perquè la feina està distribuïda. Encara que estic d'acord amb el concepte d'esborrany d'Hisenda, vull entrar al currículum i tenir-ho tot, també entenc que inclús l'investigador més prolífic de tots no fa tantes activitats al cap de l'any i que si té una eina útil a la que està acostumat a entrar i que quan envia la publicació ja està en premsa encara, ja se l'ha gravat, que ja li podrà sortir en determinats models del currículum. I quan va a un congrés, el grava en aquell moment, no és tanta feina. La feina de gravar un currículum és seure un dia i gravar el currículum dels últims 5 anys, però no mantenir-lo actualitzat puntualment. Llavors nosaltres apostem per anem-li a donar la feina a ell. Per exemple, respecte al tema de les duplicitats, un incís primer. Nosaltres fa un parell d'anys que es fa un PDA, un pla de dedicació acadèmica, i el grec porta la part de recerca, això ha suposat avaluar a tots els docents de la universitat i redistribuir les hores de docència en funció del resultat. Per tant, s'han afanyat a actualitzar, han hagut aquest volum molt gran d'actualitzacions de currículums, per tant, tristament, al final els usuaris utilitzen una eina quan no tenen més remei que utilitzar-la. Entre aquest motiu i el de poder presentar currículums a les convocatòries, hi ha prou ús de l'eina. Justament per les avaluacions i per la necessitat de tenir bones dades, la duplicitat dels projectes, nosaltres, grec permet que l'investigador es pugui gravar a mà des de currícula projectes que ha fet a altres institucions, perquè no disposem de la font a la institució. Llavors hem obert tot un procés que ell pot demanar la validació d'aquest projecte aportant la documentació des de currícula. Llavors aquesta li donem a ell, ens ajuda a solventar les duplicitats, ell ens presenta la documentació, aquesta és la resolució de la convocatòria i els gestors només han de revisar les dades, però és una feina molt més petita. Es van validar 1.000 i escaig projectes l'any passat. Clar, és una feina molt més petita aquesta, quan t'aporten la documentació repartida, que si poses tu a gestors a recollir-la i a fer tots els papers. Que més respecte a compartir feines, el de les convocatòries és tremendo, efectivament tots fem el mateix. Nosaltres, en el cas de les universitats grec, compartim taules entre universitats. Llavors la feina que es fa en una universitat es pot repartir. El gremi de bibliotecaris, que són molt més oberts a compartir, perquè esteu en el consorci des de fa més anys, per exemple, en el tema de les revistes està molt més clar que si la UB està fent una feina d'apuntar els drets d'explotació de cada revista, cada trucar a l'editorial, inclús per saber si pot pujar el preprint o no pot, o pot fer no sé què, i això queda gravat a una taula de grec, aquesta informació es comparteix, no cal que tots estiguin trucant a la mateixa editorial. Jo només volia fer un apunt molt ràpid. Jo crec que, resumint una miqueta tot el que s'ha parlat i així, jo crec que les universitats en aquests moments la informació la tenen
i la tenen completa, la tenen ben entrada i amb bons sistemes de gestió. ¿Vale? I ara el que estem entrant és en una fase de que tota aquesta informació s'ha d'explotar i estem en aquest camí, o sigui, totes estem en aquest camí de que la informació s'ha de treure i s'ha de bueno, ja tots coneixeu el moviment aquest de Big Data, no? de que quan hi ha grans quantitats de dades s'han d'analitzar, no? I jo crec que és una mica el que ara el repte de totes les universitats i de tots els sistemes que siguin capaços de mostrar aquesta informació i que de cada cop aquesta informació sigui més valuosa per tothom, per la societat fins i tot, no? I que arribi a tothom. Vull dir, jo crec que una mica el repte que tenim ara i del que s'ha estat parlant aquests dies ha sigut això. Tindríem temps encara de fer 5 o 10 minuts de... si algú té alguna pregunta. Aquí, sisplau. Hi ha alguna pregunta més després? Hola, bon dia. Carme Besson, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Primer, us voldria felicitar per la taula, m'ha resultat molt interessant tot el que heu explicat. I la meva pregunta aniria per la Maite, que bueno, m'ha interessat molt el que ha dit sobre la Universitat de Barcelona. La veritat és que se m'han obert bastants dubtes. Primer, voldria saber si heu endegat algun tipus o veu fer algun tipus de tasca de sensibilització perquè els docents apretessin el botonet aquest per pujar el text complet. Perquè per molt que hi sigui, jo penso que si no se'ls incentiva d'alguna manera és difícil que ho facin. Llavors, ara heu estat mencionant això de la base de dades amb les condicions d'autoarxiu, que parlàvem de compartir. Això també m'ha interessat molt perquè jo penso que heu anat molt més enllà del que ja hi ha a Dulcinea i a Xerpa Romeo, sinó que heu fet una tasca de totes aquelles revistes que no apareixen enlloc i m'imagino que devem estar parlant de centenars de revistes i més a la UB amb tanta gent. Voldria saber també si aquesta base de dades és consultable per tothom en aquest moment, o sigui, si... I també, bueno, això ja ho has dit, que sí que estaríeu disposats a compartir-la. I llavors també voldria saber què feu, o sigui, quin canal teniu de comunicació amb els docents una vegada ja han fet autoarxiu. Perquè això ho has dit de passada, però no has explicat una mica els problemes i l'experiència al respecte. Jo m'imagino que ells llegeixen que poden pujar, per exemple, el preprint, però m'agradaria saber si el que pugen és el preprint o la maquetada o el postprint, i després també m'agradaria saber com ho feu vosaltres per saber si allò realment és el preprint o el postprint, perquè jo m'he vist a vegades tocant-ho que és impossible saber-ho si ell no t'ho diu. Això per una altra banda. També, en el cas de que la revista no porti una llicència Creative Commons, quina li assigneu vosaltres o si ho pregunteu en el docent? I també què feu quan la revista no la trobeu enlloc? O sigui, publiquen en un article en una revista i vosaltres no teniu manera de contactar amb l'editor. O sigui, el tipus de feedback. I també voldria saber si vosaltres assumiu... Bueno, suposo que ho pots explicar de manera ràpida. 10 preguntes, eh? Bueno, disculpa, el que cregui rellevant, però una cosa que m'ha sobtat és que jo he sobreentès que vosaltres assumiu tota la responsabilitat i els eximiu amb ells. Ho dic perquè l'Autònoma està fent tot el contrari. Els fa signar precisament una autorització en la qual ens estan eximint a nosaltres d'haver pujat una cosa. Parlo de drets d'autor, ara, que em sembla que el tema és delicat i és molt important. Gràcies. A veure, per algunes de les coses te'ls remetré directament cap al CRAI, perquè jo sóc de la part informàtica i hi ha coses que no et podré respondre amb tota la precisió que caldria. Sensibilització, no. El pilot s'ha obert enviant uns mails als investigadors afectats explicant-los que hi ha una política d'accés obert a la universitat que s'ha de complir i se'ls ha convidat. S'estaran fent sessions pels departaments per intentar convèncer-los de que ho intentin. No s'ha fet més enllà. Malgrat tot, l'eina simplifica molt una feina que abans es feia molt manualment i inclús encara que la faci la gent del CRAI és molt més eficient fer-la des de grec que no haver-la de fer a mà directament en el despace. La política d'autoarxiu, no les tenim totes catalogades. És a dir, nosaltres teníem una base de dades de revistes, potser tenim 30.000 revistes, 10.000 de l'ICI, les del Carus Plus que no són de l'ICI, les de les versions del Carus, és a dir, allà hi van totes, validades i no validades, perquè els investigadors poden afegir una revista quan nosaltres no la tenim en un catàleg.
I el CRAI està omplint la política d'autorxiu. Primer s'ha fet una esbandida per les xarxes, ha anat al Xerpa Romeo, a Dulcinea, s'han descarregat les polítiques d'aquestes, de les editorials que coneixíem, i l'aplicació permet que a cada revista en concret, a cada període de temps, se li pugui aplicar una política. I llavors s'està fent una feina de formigueta d'anar omplint totes les polítiques d'autorxiu. No és consultable actualment, però sí que hi ha la intenció de que ho sigui. L'Ignasi Labastida m'ho va demanar l'altre dia. La resolució d'incidències, tot el procés tal com està fet des de currícula, permet que l'investigador ens ha enviat el PDF final, és a dir, l'última versió, i necessitàvem el postprint, se li respon, li queda un avís a currícula que li diu la versió que ens ha enviat no és la correcta, necessitem que busquis en els teus documents aquella versió que té aquell format, i llavors té l'opció de tornar a enviar l'altre document, el següent. I tot això s'envia via notificació a currícula i via mail a l'investigador. Com els diferenciem? No ho sé, em sembla que fan miracles. Com diferencien un i l'altre? No ho sé. Ho deixo en tema, no entro a mirar aquestes coses. I si una revista no la trobem enlloc i no ens queda molt clar, doncs tampoc no sé què fan. Sí que tenim, en cas de no poder publicar, sí que hem pres la decisió de publicar el Despès amb l'opció d'embargat per sempre. De manera que publiquem la referència però no mostrem el contingut. El tenim, però el deixem embargat en el Despès, de manera que ja hem fet la feina, l'investigador ja ens ha donat, no s'ha d'esperar 6 mesos a que es desembargui o tota la vida, i llavors per principi apliquem els embargos a les publicacions. Bon dia. Ernest Badal, de la Universitat de Barcelona. Era una pregunta relacionada amb l'últim tema que ha sortit ara, l'Anna ho ha dit, de l'explotació de les dades. Diguéssim, del que heu presentat, jo fa 3 o 4 anys els Elsevier em van ensenyar una eina molt potent que tenen ells, que a partir de les dades d'Scopus, que l'adapten a cada universitat, molt visual, que tu podies veure allà doncs, afinitats temàtiques, tot, no? Aleshores, del que heu explicat, diguéssim, l'únic que m'ha semblat una mica la Pompeu, sí que teniu alguna mica d'extracció de dades, i volia saber, en general, les eines aquestes que esteu desenvolupant, en quina fase està, si això aquest tema us preocupa, si avançareu per donar doncs, eina al vicerrector de recerca, als rectorats, doncs, per veure, conèixer gràficament, visualment, explotar les dades que hi ha aquí i que, bueno, que ara de moment són útils, però aquest seria el pas que faltaria. Bueno, nosaltres a Sigma estem treballant en un projecte de data quality, que el que volem és agafar totes les dades, de qualitat de dades, agafar totes les dades, tota la informació i explotar-la. Aleshores, el que passa amb aquest cercador que té Scopus o així, doncs, bueno, que la informació, diguéssim, si s'extreu del que tenen ells, doncs està més limitada. Vale? Aleshores, doncs s'ha de mirar si hi ha alguna eina que pugui portar-nos tota aquesta informació, i si n'hi ha alguna que serveixi s'ha de fer servir, no? O sigui, s'ha d'utilitzar. Però realment és un tema que preocupa, vull dir que és un tema que s'ha de mirar i que s'ha d'analitzar tota la informació aquesta que tenim i bueno, que està en fase de desenvolupament. Nosaltres estem en fase de desenvolupament. Et referies potser a eines que tenen els mateixos gestors d'aquesta informació com Scopus o Web of Knowledge. Tenen aplicatius que pagant, evidentment, et permeten l'accés a tot aquest tipus de... És que aquest és el problema. Crec que aquesta és la clau. I crec que tots coneixem els comercials. Es miren, però és difícil que en el context actual es puguin fer servir. Aquella informació que tenen ells, ja sabem que en el nostre cas tot l'àmbit de ciències socials, humanitats, allà no estan en aquests serveis. Però llavors, clar, llavors el que es tracta és de que internament, no, puguem anar desenvolupant i anar extraient dades dels sistemes que tenim, que no sé vosaltres potser si voleu comentar alguna cosa. Nosaltres ja hem comentat una mica els productes que estem traient, no, les informacions que traiem del nostre sistema.
Bé, en el cas de la Politécnica, ahir els que vau estar a la jornada vau sentir que el cap del CTT parlava de l'excel·litis, em sembla que va dir, no? Doncs nosaltres, de moment, el DRAC ens va molt bé de cara als professors, val? Però tot el tema d'explotació de dades és un tema pendent. Llavors nosaltres, de moment, el que fem és el tema explotació de dades, en lloc d'excel·litis, fem accessitis, val? Amb l'accés. Llavors sí que tenim pendent de dotar a DRAC d'una eina que ens permeti explotar les dades a través d'ella, però de moment, res. A l'UB no estem... En aquest sentit, del que faria una eina d'Scopus o del JCR, en aquest sentit no, sí que s'exploten les dades per fer les avaluacions, avaluació del PDA surt íntegrament de grec, però avaluar el que avalua. Nosaltres utilitzem les revistes de l'ICI o del Carus. Jo no, només he vist alguna cosa d'aquestes i la veritat és que és una informació molt rica. Amb independència que siguis només la que tens en un o en l'altre, però és una informació extraordinàriament rica i que potser sigui la reflexió haurà de ser de sistema com es podria disposar d'informació d'aquest tipus. Entenc que individualment és molt costosa, però si hi hagués convenciment d'aquest allò, malgrat els temps que ens toca viure, però potser seria una reflexió a fer. Hi havia dues més, em sembla, una aquí i un... Llorenç? Aquí, vale. Espera, doncs, fem la que estava primera abans. Hola, jo vinc d'un centre cerca de menys d'un centenar d'investigadors i la meva pregunta és a veure si, ja sé que no sou d'aquest camp, però si teniu una visió general de com ho fan els centres més petits per incorporar totes aquestes infraestructures i sobretot el tema de costos que avaluàveu. Necessitem els mateixos serveis, però en canvi no tenim ni molt menys tota la infraestructura. No sé si tu, potser, Francesc, és el que pots tenir una visió més general sobre això. Et dono una visió, una pinzellada de la visió general, i però després sí que passo la paraula a les universitats. No, ara ho situarem. Els centres, podríem dir, els ens vinculats a les universitats, podríem dir, com sabeu, les universitats organitzen la recerca a partir de departaments, instituts de recerca, hi ha centres de recerca, estan adscrits a les universitats, etc. El personal de les universitats a temps complet que passa la seva recerca pels centres de recerca, ens vinculats, que li diem, en aquests moments representa aproximadament més d'un 25% dels fons que es capten. Vull dir, té una importància molt gran a l'activitat de recerca que s'està fent en aquests centres. Que són, uns són més grans, uns altres són més petits, però podria oscil·lar entre un 25 a un 30 i pico per cent els fons que es capten a través dels ens vinculats. Per tant, és una magnitud important i a més, i això comptant només professorat de les universitats a temps complet. Després els centres de recerca, evidentment, tenen el seu propi personal. Des d'UNEIX sí que s'està fent una tasca molt important d'integrar la informació que podem dels centres de recerca. En els centres de recerca de l'àmbit de salut la informació està, està molt més avançat al disposar d'aquesta informació. En la resta s'hi està treballant, encara no tenim cap anualitat tancada. Centres de recerca sí. I jo suposo que és la pregunta de cara a les universitats és, tenint en compte aquest enllaç que hi ha entre les universitats i els ens vinculats, si tot aquest tipus, quin accés poden tenir en el seu cas a les eines que avui ens heu presentat? Bueno, nosaltres, el que és el PDI, els professors, que alhora són professors de la universitat i per tant un centre de cerca, tenim les seves dades. Ara bé, nosaltres un tema que està sobre la taula és tot el grup UPF, és a dir, els centres d'investigació que hi ha en el grup UPF, encara no hem traslladat aquest sistema a tot el grup UPF. L'utilitzen en part, però no tot. I els centres de recerca que no estan vinculats a les universitats, la veritat és que no sé dir-te quin sistema tenen de gestió de la recerca. Vull dir, els que estan vinculats a les universitats penso que ho tenen més fàcil en aquest sentit, eh? Però els que no estan vinculats a universitats, la veritat és que no et puc ajudar, no conec el sistema. A veure, nosaltres estem, a Sigma estem treballant, per exemple, ara en fer una versió dels nostres productes, lleugera, que en diem LITE, vale? I per poder-lo posar ara estem treballant amb la part acadèmica d'instal·lar-la en els centres escrits, vale? En els centres escrits de les universitats, que seria la part de docència. I ara començarem a treballar en el que és una versió light o LITE, no? d'un sistema de gestió de la recerca per institucions i centres escrits. Clar, en funció de si el centre està escrit o és independent de la universitat,
doncs, tindrà unes vinculacions o no. I llavors el que fem és, quan està vinculat a la universitat, farem un bolcat de dades per connectar, o sigui, tota la informació que s'hagi de passar del centre escrit a la universitat i viceversa, doncs es farà un bolcatge de dades. I serà el mateix producte, però només amb aquelles funcionalitats imprescindibles i adaptat a un centre de recerca. Que ja dic, estem ultimant la fase de la part de docència, i tots els sistemes treballem amb el que se'n diu software as a service, és a dir, que tot el hardware el tenim nosaltres, és a dir, el centre no s'ha de preocupar per res, és un software a l'ús. Només hi accedeix remotament via web, com que és independent si el tingués en el seu centre, com si està en un lloc que evidentment és un lloc que és especialitzat en manteniment de hardware. Vale? Aleshores, doncs, bueno, és una iniciativa que nosaltres estem promovent. Bé, en el cas de la Politècnica, tot el que són personal dels centres adscrits a la Politècnica, centres vinculats, centres de recerca, tant el que són professors de la universitat que treballen allà com personal, que no és ben bé de l'OPC però està vinculat allà, poden fer servir DRAC. Vale? El que passa és que tenen, doncs, unes funcionalitats diferents, no tenen punts PAR, per exemple, punts de recerca, però sí que es permet introduir tota l'activitat perquè després aquest centre pugui extreure la memòria amb tota la llista d'activitats. Llavors, en tot cas, no sé, aquí hi ha un representant d'UPCnet, després podem parlar a veure si podria ser el cas de que es fes servir DRAC. El que nosaltres respecta, nosaltres tenim l'ICO, és un institut que potser tenia 100 i pico currículums, no recordo la xifra, o tenim la Bat Oliva, que té 52, és a dir, que tenim institucions petites que utilitzen la mateixa versió que qualsevol dels altres. Jo no vaig a fer de... Vull dir, no hi ha ningú amb qui puguis parlar perquè no sé com funciona el tema. Nosaltres tenim convenis signats amb les altres universitats que utilitzen grec. Respecte als centres adscrits a la universitat, a nosaltres això ens suposa un problema. La Universitat de Barcelona és molt gran, hi ha molts centres que són però no són, i són el mateix cap i diferents barrets. Sí que tenim les seves dades, però no sabem amb quin barret han fet quina activitat. I això és un tema que ens suposa un cert problema per explotar dades. Molt bé, farem l'última pregunta aquí. Hola, gràcies. Tomàs Baget, del Professional de la Informació, però aquesta vegada em poso el barret de responsable de continguts del repositori ELIS, de Biblioteconomia, Documentació i Comunicació. És un repositori internacional i sempre em fa gràcia quan sento parlar dels escrúpols en quant a, per exemple, de si un article es pot pujar està embargat o l'editorial no autoritza. Jo, a poc a poc, la meva experiència és que nosaltres no hem tingut cap problema, no mirem mai de la vida això. Ja sé que sóc una mica, potser som una mica salvatges en aquest sentit. Per sort no tenim cap advocat que es fiqui a restringir totes les coses que es poden fer, com acostumen a fer els advocats, a evitar que es faci res, per si un cas. Vale. Bueno, doncs això, l'experiència és aquesta. No sé, jo em penso que si una cosa, per exemple, el tema aquell de les obres orfes, que no es posaven en lloc per cinc cas, no? Per mi es posen, i si algú protesta i demostra que té uns drets, es treuen, no passa res. No? A cas que es puja un article i l'editorial diu no, jo no autoritzo, doncs es treu i no passa res. No sé. Vale, gràcies. Suposo que menys que et denunciï. No passa res. Bueno, però, si et denunciï és perquè no ha posat... Vull dir, perquè no té la seva política clara en algun lloc, perquè si no us ho heu trobat. Per això es miren les polítiques, per això les per això està el Xerpa Romeo. I si ells no s'han posat a Xerpa Romeo, és la seva culpa. Clar, és que, hombre, no sé, hi ha no sé llocs on s'han de dir això públicament. Gràcies. Voleu comentar alguna cosa? No, ens agradaria molt poder fer així i tal, de moment. No. De moment és un mal de cap. Escolteu, doncs, ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies a l'IEC per l'organització de les jornades, per haver-nos convidat. Moltes gràcies a totes per la vostra intervenció i fins a propera.